music. It sounds to me, this is magic. Agafar a la gent al carrer per portar-los cap a dintre, que està costant molt. Comencem el dia 24 d'abril a la Seca Espai Brossa. Que la gent sàpiga el que s'està fent i que conegui inclús els actors si és possible. Estarem fins l'11 de maig, de dimecres a diumenge. Si voleu venir, us esperem a tots allà, perquè veieu que el futbol i l'esport i el món de la cultura i el teatre poden conviure i no passa res. Penso que això de l'IVA és una cosa més. Jo penso que el problema es situa més en l'àmbit del poc que des del poder els importa la cultura. Ja no és un problema d'IVA, ja no és un problema del teatre, és un problema de model social. El nostre model social, el teatre i la cultura són coses accessòries i són aquestes tonteries que fan aquests que només fan que demanar i són uns pesats. Les condicions són molt adverses, naturalment la resistència es manté per sobre de tot, ja es veu alguna de les activitats que aquí s'estan presentant en aquest moment que no són més que de resistència. Som professionals d'una professió que intenta inserir a la societat i per tant participant en la construcció d'aquesta societat i hem de saber explicar al públic que això és així i que el públic ens percebi com això, com una eina de transformació. Necessitem que d'alguna manera es prenguin mesures d'una vegada per totes perquè un sector clarament importantíssim no només per la salut cultural del país, sinó també per la salut econòmica i la preservació de llocs de feina pugui reeixir, perquè en la situació actual serà molt difícil. M'ha robat un app i un administrador inflant els pressupostos d'un ascensor. M'ha robat l'Ajuntament amb un radar fraudulent. Em roba el ministre i cada dia a l'autopista. M'ha robat l'SCAE i ha muntat un drama. I el senyor Millet s'ha trencat la cama, el RAC, el seguro, el pla de pensions. I els alts directius que no saps on són. El Fons Monetari Internacional. La grua d'un servei municipal. Missatge de Brett Bailey al Dia Mundial del Teatre 2014. On sigui que hi hagi una societat humana, l'irreprimible esperit de la representació s'hi manifesta. Sota els arbres als petits vilatges i sobre sofisticats escenaris a les grans metròpolis, a les sales d'actes de les escoles, als camps, als temples, als suburbis, les places públiques, els centres cívics i el subsol de les ciutats. La gent es reuneix en comunió entorn als efímers mons teatrals que creem per expressar la nostra complexitat humana, la nostra diversitat, la nostra vulnerabilitat en carn i os, alè i veu. Ens reunim per plorar i per recordar, per riure i per contemplar, per aprendre a afirmar i imaginar, per meravellar-nos davant la destressa tècnica i per encarnar déus, per quedar-nos sense alè davant de la nostra capacitat de bellesa, compassió i monstruositat, per omplir-nos d'energia i de poder, per celebrar la riquesa de les nostres diferents cultures i per fer desaparèixer les fronteres que ens separen. On sigui que hi hagi una societat humana, l'irreprimible esperit de la representació s'hi manifesta. Nascut de la comunitat d'oposar de les màscares i els vestits de les nostres diferents tradicions, utilitza les nostres llengües, ritmes, gestos i obre un espai entre nosaltres. I nosaltres, els artistes que treballem amb aquest antic esperit, ens sentim impulsats a canalitzar-lo a través dels nostres cors, les nostres idees i els nostres cossos per a revelar les nostres realitats en tota la seva mundaneïtat i el seu rutilant misteri. Però en aquesta època a la qual tants milions de persones lluiten per sobreviure, pateixen règims opressius i d'un capitalisme depredador fugen del conflicte i la confrontació, en la qual la nostra privacitat és envaïda per secrets serveis i els nostres mots censurats per governs intrusius, en la que s'aniquilen boscos, s'exterminen espècies i s'enverinen oceans, què ens sentim impulsats a revelar? En aquest món de poders desiguals, en el que diferents ordres hegemònics intenten convèncer-nos que una nació, una raça, un gènere, una preferència sexual, una religió, una ideologia, un marc cultural és superior a la resta,
On pot realment defensar la idea que les arts haurien d'anar separades de les agendes socials? I nosaltres, els artistes d'àgores i escenaris, ens conformem amb les demandes escèptiques del mercat o utilitzem el poder que tenim per obrir un espai als cors i les ments de la societat, per reunir gent al nostre voltant, per inspirar, meravellar i informar i per crear un món d'esperança i de col·laboració sincera. Brett Bradley. Deixeu-me tenir sentit de l'humor per començar. Quan et proposen de fer el manifest del Dia Mundial del Teatre, tot fent una reflexió sobre l'estat de les arts escèniques, el primer que penses és buf, buf, quin any més difícil que ens toca. Escoltant les opinions dels companys de professió, alguns em van dir demana feina per tots, però esclar, llavors el manifest tindria 20 planes. La majoria, però, coincidim en una cosa, en destacar el valor del que som. Quan els nostres fills ens pregunten per què és tan difícil arribar a finals de mes, els que ens dediquem a aquest ofici fins ara podíem dir mira fill, és que tinc una feina molt rara, saps? Però ara ens hem d'inventar històries extraordinàries perquè deixin de rebre la negativitat de la paraula crisi. Quan el meu fill em pregunta què sento dalt d'un escenari, li contesto que quan veig els rostres emocionats del públic, em fa molt contenta saber que els podem fer una mica més feliços. Aquest és el gran valor que té el teatre. I tothom, senyors, té dret a ser una mica més feliç. Certament ens està tocant a tots viure una època molt precària. I hem de poder dir amb valentia que, com qualsevol altre treballador, dedicar-se a això en aquests moments és una autèntica proesa i estar dalt d'un escenari s'ha convertit en un privilegi i això no pot ser. Tots estem patint molt, sí, però no defallim. Ens toca aixecar els ànims del nostre públic i de la nostra societat, perquè nosaltres ho podem fer. Tenim una eina a les nostres mans molt potent. El teatre és un lloc únic on encara tot és possible. Al teatre hi trobem respostes a la vida. Podem permetre'ns viatjar a llocs fascinants amb la imaginació. És un lloc on compartim emocions. Donem veu a d'altres éssers humans per retrobar la nostra pròpia. I és un lloc on tornem a jugar, a pensar i a aprendre com els nens. El teatre és un mirall de la nostra societat i és un lloc on la nostra veu encara és lliure. I per damunt de tot, és un dels pocs llocs on encara es poden fabricar els somnis de la gent. Senyors del govern, la gent té dret a fer reals i a gaudir d'aquests somnis. Senyors que esteu al capdavant de les institucions, recolzeu molt més la cultura, sisplau. Per què no ens escolten i abaixen l'IVA cultural que està ofegant el nostre sector i el de tants altres oficis? Els ciutadans tenim dret a accedir dignament a 3 coses que haurien de ser intocables: a una bona sanitat, a la màgia de la cultura i a donar una bona educació als nostres fills. Hem de poder dir clar i alt que com a treballadors i com a artistes necessitem treballar per les nostres futures generacions. Som els fabricants de somnis de la gent, de tothom. I també no oblidem d'aquests nens, d'aquestes futures generacions que seran els nostres futurs pensadors, creadors i dirigents del nostre país. Ciutadans i companys de professió, ara més que mai necessitem poder somriure i emocionar-nos, i això és el que ens dona el teatre. Margarida Xirgo va dir una vegada que sense il·lusió, sense fe, no hauria pogut treballar, i que no somiar, no esperar, no creure en alguna cosa és com no existir. Així doncs, malgrat tot, diem: tenim fe i creiem en el teatre i en les persones, perquè som les persones les que podem canviar les coses. Visca el teatre! Bueno, quan m'ho van dir vaig pensar quin honor i també vaig pensar quin any més difícil, o quins anys ja que portem més difícils, no? Però m'he sentit superbé, ha sigut com molt emotiu a més, perquè com que l'havia escrit jo, a més m'anava com venint, no? I és algo com molt teu també, no? I era com molt sincer i ha estat molt bé, molt contenta.
ser un honor, perquè jo com molta altra gent ens hi dediquem, de tant en tant podem posar la nostra veu per no solament fer un personatge en un escenari, sinó per poder reivindicar el nostre col·lectiu. Som-hi tots cap a Mart, abans que ells ens el facin malbé, encara hi som a temps, doncs marxem. Direcció Mart, direcció Mart, direcció vindran temps millors. És un dia maquíssim, sempre ho hem celebrat, i aquesta vegada més que mai. Reivindicatiu, sempre ho ha estat reivindicatiu, però la nostra forma de reivindicar és fent festa, fent passar bé la gent i fent cultura. Seré tu amante bandido, bandido, som-hi! Corazón marido, seré tu amante cautivo, cautivo, seré tu héroe de mar. Ja no podem fer més coses, hem baixat els preus, ens han pujat l'IVA, nosaltres ja no podem fer, inclús el teatre gratis ja ni així vindrien segurament. No sé què es pot fer, perquè fem musicals, drama, comèdia, tragèdia, vodevil, ho fem tot perquè vinguin, i així tot els hi costa molt aixecar el cul de la cadira. Llibertat, xatejo, joiosa, llibertat, no vull altra cosa. Et faig la cara de com m'interessa el que em dius. És el meu smartphone l'únic amb atractius. Però dins la meva copa ves reflexada la teva llum. Tenemos unas galletitas Malbú dorada. Voy a coger una galleta, la primera que encuentre. Esta misma tenemos aquí. Y ahora, por favor, alguien que compruebe que la galleta es de verdad, que no tiene truco. Alguien, por favor, quiere comprobar. Bueno, compruebe. Como tú. Ah, te la comes. Muy bien. Bueno, cojo otra con números y eso. Estáis flipando. Suerte que no es la asociación de magos, si no McLaren estaría flipando. L'associació ens ajuntem per celebrar el Dia Mundial del Teatre. De part de tota la Junta, o part de la Junta que estem aquí, us volem desitjar un fantàstic Dia Mundial del Teatre i 364 dies més. Brindar perquè tinguem molta feina, molta salut i molta llibertat per fer-la. Aquest any s'ha produït un fet que val la pena remarcar i que potser alguns de vosaltres encara no sabeu, que és que tots els sindicats de la resta de l'Estat ens hem ajuntat en una confederació que espero que ens doni la força per reivindicar tot allò que volem, per fer millor la nostra feina, per ser més dignes en la nostra feina, per tenir els mateixos drets que tenen tots els treballadors de la resta de l'Estat i poder així defensar els nostres drets. Everybody clap your hands, come on! Que nois, deixeu-vos folgar, Perdó.